Tenim amb nosaltres ara mateix el Quim Batlle, del Celler Quim Batlle. Bona tarda, Quim. Hola, bona tarda. És l'11 ja tast, Tiana? És la 11a edició ja del tast? Sí, 11 que som molt passats nosaltres. Va ser un dels impulsors d'aquesta... Sí, vam iniciar això fa 11 anys. Bueno, i aquí estem, Som passats, i els que veniu també sou passats, però bueno, entre tots ens ho passem molt bé. Abans ho comentàvem amb el Jordi Cicles, de Can Roca, que també va estar des del començament, que primer heu començat la catequística i que cada cop heu anat creixent amb més espai. Com veus el futur del tast, Tiana? Bueno, veig que molt bé, no?, que està creixent i que d'aquí 2 dies haurem de canviar de puesto, perquè això s'està fent gran i la gent dona molt bona resposta en tot aquest tast. I pels cellers com el vostre, aquest cap de setmana, què significa per vosaltres? Què significa? Significa molta feina, significa que la gent ens coneix, significa que fas poble i que ens encanta. Aquest cap de setmana també es podran fer visites guiades a alguns cellers, entre els quals el teu, si no m'equivoco. Sí, demà tenim gent, a part tenim gent que venen a cavall, tenim gent que fan tastastos, o sigui, englobem demà i el diumenge, doncs, bueno, tindrem diverses visites, bastanta gent, per cert. Sí, una de les característiques de les vostres visites és aquesta visita que feu a cavall, que és una mica diferenciada, no? Sí, la gent destacada. Això cada vegada més, perquè s'ho diuen i s'ho passen molt bé. Passen un rato, hi ha algú que passa algun rato amargant perquè no està acostumat a anar a cavall, però bueno, bé, s'ho passen molt bé. I aquest any quins vins has portat? He portat granatge, pansa, picapoll, el copatge. Bueno, el que tenim, en poques paraules, el que tenim. I que, de moment, des l'hora que porta obert el tast, com està el moviment? Com veus? Bueno, bé, ara a aquesta hora la gent comença a vindre i, bueno, sembla que això es va animant, que és el que convé.